principi de la legislatura ja vàrem mostrar la nostra preocupació per l'avalot de cotxes de lloguer que entrava cada any a Mallorca, sobretot en els mesos de temporada d'estiu. Se calcula que són uns 100.000 cotxes de lloguer que poden entrar a Mallorca durant aquests mesos. Nosaltres en aquell moment vàrem proposar crear una figura tributària que pogués gravar l'entrada de cotxes de lloguer a Mallorca, motivada per temes ambientals, evidentment, que faria que pogués disminuir i sobretot d'alguna manera faria també més justícia en les empreses que estan ubicades a Mallorca. La majoria d'elles són petites o mitjanes empreses, en aquest cas moltes d'elles són d'autònoms, d'empreses familiars, que veuen que durant els mesos d'estiu venen molt de cotxes de fora, que els abaixen moltíssim els preus i que al final aquests cotxes se'n tornen i paguen els seus imposts a una altra comunitat autònoma. Va ser aprovada per unanimitat, crec, si no me'n recordo, en aquest plenari, però fins a dia d'avui no s'ha fet absolutament res en aquest sentit. Però en cas que la consellera mos digués tenim dubtes o considerant que nosaltres ho hem mirat i reglamentàriament no podem, nosaltres li demanaríem que fos, en aquest cas, via iniciativa legislativa, que presentàssim una iniciativa també en el Parlament de Illes Balears perquè això se pogués regular. El tema de la saturació de les cotxes de lloguer jo crec que afecta a diferents línies, a diferents sentits. Primer és un tema ambiental, jo crec que tots hi estiren d'acord. Segon és un tema de seguretat, quan les carreteres estan col·lapsades, és a dir, se converteixen en carreteres perilloses i en aquest cas s'estan jugant les vides de les persones. En un tercer sentit va amb una competència deslleial cap a les empreses que estan ubicades a Mallorca. A alguns els serà ben igual que tributin en una altra comunitat perquè en el final això és Espanya, però a nosaltres no ens és igual. Nosaltres volem que tributin aquí a les empreses que estan aquí i que fan el seu negoci aquí. I una quarta, jo crec que és un tema també de qualitat de vida de la gent. Molta de gent durant els mesos estius ha d'anar a fer feina, necessita agafar el cotxe per anar a casa seva, per anar a cercar el lot, per el que sigui, i se troba que no pot circular per Mallorca. Vostè diu, vostès estan obsessionats en el tema lloguer vacacional? No, els que estan obsessionats són vostès, no nosaltres. Nosaltres estem obsessionats en liberalitzar, vostès estan obsessionats en prohibir. Això és la gran diferència. Vol que no me les estrens? Cap problema ni un. Vostè me diu han de ser coherents. Nosaltres som coherents. Nosaltres som coherents. Defensam la petita i mitjana empresa. Vostè defensa les grans superfícies. Vostè diu no poden regular la mobilitat. Perfecte. L'ha demanada. Ha demanat la competència. Li interessa. Qui li ha dit el govern? M'agradaria saber-ho. Fa 3 anys que governen. La tindran? Perfecte. Té una segona possibilitat. Llei de camins, ho faci vostè exactament igual que ha fet la senyora Espeja, per què no ho fa igual? Ho pot fer exactament igual o no li interessa? Miri, nosaltres consideram que el tema de l'entrada dels cotxes de lloguer s'ha de regular i s'ha d'aturar. Això és el que hem pensat nosaltres. Mos és igual la via que vostè empleï, però s'ha de fer. S'ha de millorar el transport públic? Perfecte, què hem fet? Si una persona, un home o una dona de Manacor ha d'anar a fer feina a Sillot, a Porto Cristo, a Caldes de Mallorca, en temporada turística ha d'agafar el cotxe. Han posat cap línia de transport públic perquè les persones que fan feina a la costa el tinguin? No. No. Han pensat en els turistes que se'n van cap a l'aeroport, però no han pensat en el camerer que se'n va a Caldes de Mallorca a fer feina. En aquest no hem pensat, perquè les empreses d'aquí ho estan patint, estan rebentant els preus i les empreses d'aquí no poden subsistir. Si aquesta gent compren el cotxe en els 100 mesos els venen i venen aquí a Mallorca i paguen els imposts a un altre lloc de la península. Nosaltres volem evitar totes aquestes coses i a més hi ha un tema ambiental. Que Formentera té una realitat diferent, jo l'he dit, però Mallorca també té un problema i és aquest govern el que ha de posar una solució. Quina? Escoltin, les que vostès trobin o les que vostès puguin, però han de fer qualque cosa. No poden dir, escoltin, no tenim competències, escoltin, no ho poden fer. Jo crec que vostès estan davant plegades i no fan absolutament res. I li demanem actuació. Gràcies.